són els nous sistemes de comptatge automàtics instal·lats en diferents punts de les carreteres i camins de Formentera. Acompanyats de comptatges manuals, es podrà conèixer l'estat actual de la mobilitat de l'illa. Nosaltres som moteros i ens agrada moure'ns per lliure. Pots anar a tot arreu i no tens limitacions d'aparcament ni res. Aleshores, penso que és molt, molt ràpid. Gràcies a aquesta campanya d'aforaments, que estarà en vigor fins al 14 d'agost, es podrà fer un recompte de motocicletes, cotxes, vianants i bicicletes que circulen per l'illa. Hemos alquilado la bici porque siempre nos vamos a San Francisco para ir al gimnasio y para tomar un café y eso. Y por eso para nosotros es muy útil que utilizar la bici. És també més econòmic. S'han instal·lat comptatges per a vianants i bicicletes en 6 punts de les rutes verdes i prop de 20 en les carreteres. També es farà un recompte manual dels usuaris de transport públic. Teníamos claro que queríamos alquilar coche porque además veníamos cuatro y para trasladarnos las cuatro pues bueno, lo vemos más seguro, más cómodo y bueno, mejor que la moto. La comparació entre els darrers dos anys que es va fer la campanya, 2019 i 2021, va servir per a comprovar que es va incrementar un 70% la presència de ciclistes a les rutes verdes, va disminuir un 28% els usuaris d'autobusos, va augmentar un 8% els de taxi, mentre el trànsit diari a les carreteres va ser el mateix els dos anys.